Aquesta és la major inversió estrangera registrada fins ara a les Terres de l'Ebre. La notícia d'aquesta inversió, per tant, exemplifica allò que busquem fer des del Departament d'Empresa i Treball, és a dir, atraure inversions per reindustrialitzar el país en projectes de futur que porten valor afegit, amb efecte arrossegador i que, per tant, estiren altres sectors productius. Apostamos totalmente por la economía circular, eso es una apuesta total y con el residuo cero, ¿no?